L'Ajuntament dona la volta a les campanyes de sensibilització per reduir el soroll durant les nits d'estiu. Desapareixen els mims, una figura que fins ara s'havia fet molt popular, però que després de 10 anys havia perdut eficàcia. Com a novetat, s'apostarà pels promotors ambientals que amb una imatge renovada i amb samarretes lluminoses cercaran la implicació dels ciutadans per reduir la contaminació acústica. Anem a buscar la complicitat de totes les persones, titulars de locals, usuaris de locals, per fer entendre doncs, això, que igual que hi ha un dret doncs, a divertir-se, per què no? Sobretot hi ha un dret també al silenci i al descans dels veïns i veïnes d'aquests entorns. 22 informadors recorreran els 10 districtes de la ciutat les nits i matinades els dijous, divendres i dissabtes. A Ciutat Vella i a Gràcia, dos dels districtes més conflictius, repartiran 1.500 samarretes entre els cambrers de bars i locals d'oci nocturn amb l'eslògan "Recorda que els veïns volen descansar". I una altra novetat, a Gràcia es projectarà a les façanes i al terra d'algunes places el lema de la campanya. Recorda que els veïns volen descansar. Des de l'Ajuntament, si bé celebren que durant els 6 primers mesos de l'any les denúncies per soroll han baixat un 13,5% a la ciutat, també adverteixen que no es pot abaixar la guàrdia. Sense cantar victòria, mai cantarem victòria amb el tema de contaminació acústica, però sí que dic que creiem que estem en un bon camí per anar millorant aquesta situació. I per continuar treballant en aquest sentit, també s'ampliaran el nombre de limitadors acústics. S'instal·laran a les festes majors de tots els districtes, també al Poble Nou, al Clot o al Carmel, on fins ara no n'hi havia.